hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. ArmagedonTours.com. La gala de l'esport de les Terres de l'Ebre, celebrada a l'Auditori Felip Pedrell de Tortosa, va guardonar tres forjadors que durant la seva vida han destacat per una aportació llarga i continuada en el món de l'esport a l'Ebre. En aquest apartat va ser distingida Maria Cinta Estorac, de l'Aldea, pel seu treball, esforç i tenacitat en la constitució del Club Patí l'Aldea l'any 82 i el seu lligam i aportació a l'entitat durant gairebé 20 anys. També va ser distingit el tortosí Magí Marquès, referent de l'handbol a la ciutat, primer com a jugador, després com a entrenador, membre de la junta directiva, col·laborador, delegat, assessor i actualment president del Centre d'Esports Tortosa. Igualment, va ser premiat Daniel Cervera, de la Sénia, com a màxim promotor del joc de les birles al seu poble i a les Terres de l'Ebre. Meritxell Roger, alcaldessa de Tortosa, parla dels premis. És un acte on se reconeixen els valors que porta l'esport, també reconeixen aquelles entitats i la seva trajectòria i els forjadors. Jo crec que és molt important també destacar el Premi dels Forjadors i Forjadores de l'Esport, perquè realment vol dir aquella gent que ha tingut una trajectòria dedicada a l'esport, però que a més ha anat més enllà pel que fa també amb aquests valors que porta l'esport. Per tant, felicitar a tots els premiats i evidentment agrair de nou al govern que hagi confiat en Tortosa una vegada més i que reconegui els esportistes ebrencs. D'altra banda, també van ser premiats entitats i clubs que durant el 2020 i el 2021 van celebrar els seus 100, 75, 50 i 25 anys de vida. Al mateix temps, enguany s'ha volgut reconèixer els mèrits aconseguits pels esportistes ebrencs que van participar en els Jocs Olímpics i Paralímpics de Tòquio. Va ser distingida l'ampostina Aina Cid pel diploma olímpic aconseguit i el seu entrenador, el tortosí Xavi González. També va tenir el seu premi el seleccionador de rem de Xile, l'ampostí Bien Befrón i Yacine Ogutadi, per l'hora aconseguit en els 5.000 metres als Paralímpics. Va presidir la gala la secretària general de l'Esport i l'Activitat Física, Anna Caula, entre altres autoritats.